Vicent Andrés Estellés va ser un dels poetes catalans més representatius durant la postguerra. A la seva poesia podem veure un clar reflex de la societat a aquella època, fent dels seus poemes un espai directament al passat. A la seva obra, Llibre de Meravelles, escrita entre 1956 i 1958, però publicada en 1971 a causa de la censura, l'escriptor burjasoter plasma la seva realitat. Però posem-ho en context, la dictadura franquista. La guerra civil va acabar amb la victòria dels bàndols dels sublevats, els quals van establir un règim autoritari l'any 1939, que tenia per cap a un homenet de 1,60 m anomenat Francisco Franco. Durant tot el règim, però sobretot als primers anys d'aquest, es va atemptar contra totes aquelles llengües que no eren el castellà, i, òbviament, el català no va ser menys. Es va imposar una censura que evitava la publicació d'obres en català, i es va executar una forta repressió contra tots aquells que parlaven llengües considerades bàrbares. Així doncs, la nostra llengua va quedar malferida, obligant a molts artistes o bé a fugir a l'exili o bé a dur a terme un exili interior, és a dir, a publicar en castellà. Si més no, van haver-hi valents que s'atreviren a seguir escrivint i publicant en la clandestinitat, fent així que el català es mantinguera viu. No va ser fins a 1959 que la dictadura va començar a afeblir-se gràcies a l'oposició, permetent la publicació, novament, de les obres catalanes. Naixia, doncs, un estil de poesia hermètic que amagava queixes contra la situació, bressol de la dissidència. A poc, la nostra literatura va aconseguir recuperar el territori perdut, encara que no va ser fins a la fi de la dictadura amb la mort de Franco en 1975 que no va tornar a tenir via lliure per desenvolupar-se com calia. I això és tot. Esperem que hagi sigut d'ajuda per als vostres exàmens.